5 minuts i seran les 11 del matí. Posem una miqueta de crònica esportiva de cap de setmana. Fins a un total de 91 guardons es van lliurar el passat divendres en el marc de la 41a edició de la Nit de l'Esport que va tenir lloc al camp polivalent de Pinsbens. Un any més, l'Ajuntament va voler reconèixer els diferents èxits esportius d'esportistes, en particular, d'entitats i de trajectòries. En aquest darrer apartat, per exemple, la Nit de l'Esport va homenatjar Fèlix Cosiner pels seus anys al capdavant de l'escola esportiva, o Lolita Rubio, que fou, dit així, la pionera de la gimnàstica rítmica amb les Sitges. La trajectòria també d'en Rafa Alcázar, 21 anys al capdavant de l'esportiu sitgetà de bàsquetbol, i la figura del recordat Josep Vilalta i la seva també recordada escola de taekwondo al carrer Santiago Rossinyol. El Club Gimnàstica Rítmica Sitges Garraf, amb els seus conjunts infantils, va oferir dues petites exhibicions per poder celebrar també la bona temporada dels seus gimnastes, com el cas, per exemple, de Cora Guasch, present en el Campionat d'Espanya, o del nen Àlex Brea, a qui varen poder entrevistar fa uns mesos, que ha estat sotscampió de Catalunya. El recent creat Club Esportiu Aquàtic Sitges també fou un dels més guardonats, en especial la trajectòria aquesta última temporada de la seva jove nedadora Angèlica Chernev. La Nit de l'Esport també va reconèixer la temporada d'esportistes sitgetans que competeixen, però amb clubs d'arreu, de fora de Sitges. Ha estat, per exemple, el cas de les patinadores Maria Baños, Laia Jiménez, Nayara Maldonado, Andrea Serra i Vinyet Sintes, totes elles amb un brillant palmarès com a campiones del món i d'Europa amb l'Artistic Skating de Cunit. O el cas també d'un esportista, diríem que dels més guardonats, com Oriol Monzó, i els seus èxits en aquesta última temporada amb els equips del Mónaco i de l'Olesa. A nivell de clubs, la Blanca Subur fou un dels més destacats, amb un total de 7 equips que aquesta última temporada van assolir campionats i, per tant, ascensos de categoria. O la Unió Esportiva Sitges, que també va veure reconeguda la trajectòria de 5 dels seus equips, inclòs l'equip del Diversit. També va haver reconeixements per al Rugby Club Sitges, concretament per a 15 dels seus jugadors que aquesta última temporada han format part de la selecció catalana i espanyola. La 41a Nit de l'Esport va comptar amb la presència d'Abel García, el secretari general d'Esport de la Generalitat, David Escudé, president delegat de l'àrea d'Esports i Activitat Física de la Diputació de Barcelona, Conrad Felip, coordinador de l'àrea d'Esports també de la Diputació, el regidor d'Esports, Dani Martínez, i l'alcaldessa Aurora Carbonell. Moment, per tant, d'escoltar els parlaments del passat divendres a Pinsbens. Escoltaran per aquest ordre les intervencions de Dani Martínez, de David Escudé, Abel García i l'alcaldessa Aurora Carbonell. Bona tarda a tothom, alcaldessa, regidors, representants dels nostres clubs i entitats esportives, esportistes, entrenadors, entrenadores, famílies, voluntaris i totes aquelles persones que ens acompanyeu avui aquí. És un autèntic plaer donar-vos la benvinguda a una nova edició de la Nit de l'Esport de Sitges, una de les cites més especials del nostre calendari. Aquesta Nit de l'Esport serveix per reconèixer resultats i trajectòries, però també per fer visible una feina que durant l'any passa força desapercebuda. Parlo de les persones que preparen entrenaments, coordinen equips, resolen horaris, organitzen desplaçaments, gestionen inscripcions o dediquen moltes hores del seu temps lliure per fer funcionar un club. No sempre és una feina agraïda ni senzilla, però sense ella l'activitat esportiva de Sitges no seria possible. Per tant, gràcies. Gràcies pel vostre temps, la vostra constància i gràcies per la vostra responsabilitat. Sitges és coneguda per moltes coses, però els que hi vivim sabem que l'esport també forma part de la vida quotidiana del municipi. Es veu cada tarda a les pistes, als camps, al pavelló, a la piscina i als carrers. Es veu els caps de setmana, amb equips que competeixen fora de casa, i es veu en la feina de base que fan els clubs durant tot l'any. Jo mateix vaig jugar molts anys al Club Bàsquet Sitges. La meva aportació va ser probablement més entusiasta que decisiva, així que realment no em busqueu al palmarès perquè no m'hi trobareu. Però aquells anys em van permetre reconèixer i conèixer molt bé el que significa formar part d'un equip i d'un club.
Aquesta experiència i la gent que ho hem viscut ens permet entendre una mica millor la feina que feu i també les dificultats amb les que us trobeu. Com a regidor d'esports, em correspon escoltar-vos, però també prendre decisions i donar explicacions. Sabem que hi ha instal·lacions que necessiten millores, entitats que tenen dificultats per trobar espais i horaris i clubs que dediquen massa temps a qüestions administratives quan hauria de ser més senzill. No seria seriós prometre que tot es podrà resoldre immediatament. El que sí que podem exigir-nos és treballar amb criteris clars, establir prioritats realistes i mantenir una relació directa amb totes les entitats. La nostra responsabilitat és millorar progressivament els equipaments, facilitar la gestió dels clubs i procurar que els recursos disponibles arribin allà on més es necessita. També hem de continuar obrint espais a l'esport femení, a l'esport de base i a l'esport inclusiu. No només perquè apareguin els discursos, sinó perquè disposin de condicions reals per poder créixer. Invertir en esport vol dir tenir instal·lacions dignes i clubs ben organitzats, però també significa afavorir hàbits saludables, crear espais de relació i oferir alternatives educatives i de lleure, especialment als més joves. En aquesta línia, treballem perquè a dia d'avui Santa Bàrbara es converteixi en un nou espai esportiu de referència, on, a més de la Colla de Castells, també tingui cabuda un esport tan important a Sitges com és la gimnàstica rítmica. És un projecte molt important i a l'inici de curs ja en començarem a veure avanços tangibles. També afrontarem una situació molt esperada a les pistes de l'Escola Miquel Utrillo, amb unes millores que hem treballat conjuntament tant amb el Club Bàsquet Sitges com amb l'escola per donar resposta a les necessitats reals de les persones que utilitzen aquell espai. La previsió és executar-les el més aviat possible i, si tot va com hauria d'anar, poder-les tindre adequades l'estiu de l'any que ve. Aquesta nit reconeixem persones que fa molts anys que treballen per l'esport sitgetà. Algunes han estat vinculades al mateix club durant dècades, d'altres han entrenat diverses generacions o han assumit responsabilitats que feien falta mans i no sobraven voluntaris. Aquest reconeixement que avui reben no és només pels resultats aconseguits, és per haver sostingut equips, seccions i projectes esportius durant molt de temps, també quan les coses no eren fàcils o quan la feina quedava lluny del focus. Els protagonistes d'aquesta nit, però, sou els esportistes. Els que avui rebreu un premi és perquè heu destacat pels resultats, per la progressió o per la temporada especialment bona. I cal dir-ho clarament, arriba fins aquí té mèrit. Darrere de cada reconeixement hi ha entrenaments fets amb constància, caps de setmana ocupats, moments de dubte i moltes hores de feina que ningú veu. De vegades, quan només coneixem el resultat final, tot sembla més senzill del que realment ha estat. Per això, el premi d'avui no reconeix només el resultat, reconeix la constància necessària per arribar fins a aquest final. A més, quan competiu fora de casa, porteu el nom de Sitges a altres municipis, pistes, camps i pavellons. Ho feu des de les disciplines molt diferents, amb objectius i realitats també molt diverses, però formant part d'un mateix teixit esportiu. Els esportistes que avui sereu premiats, enhorabona. I els que avui no pujaran a l'escenari, també us volem reconèixer. Una gala obliga a escollir uns noms, però l'activitat esportiva de Sitges és molt més àmplia que qualsevol llista de premiats. Hi ha esportistes que han millorat aquesta temporada, que han tornat després d'una lesió, que han ajudat a mantindre un equip i que han continuat entrenant en un moment molt difícil del club. Potser avui no tindran un premi, però la seva feina potser és la més important. També m'agradaria agrair la feina dels entrenadors i entrenadores, a les juntes directives, al personal tècnic i als voluntaris. Sou els que assumiu la major part de la responsabilitat diària i els que sovint heu de resoldre els problemes abans de que la resta arriben a vegades a saber ni que existeixen. I gràcies per descomptat també a les famílies dels esportistes que coneixen bé de què tracta, desplaçaments, dinars a deshores, etc. L'esport no resol tots els problemes, ni es converteix automàticament en res que millori les persones,
Però, quan es treballa bé, s'ensenya a assumir responsabilitats, a conviure, a gestionar una derrota i a entendre que formar part d'un equip implica pensar més enllà d'un mateix. I això és moltíssim. Per acabar, donar de nou l'enhorabona a les persones premiades i reconegudes aquesta nit. I gràcies a tots els qui, des de responsabilitats diferents, manteniu viu l'esport a Sitges durant tot l'any. Abans d'acabar, m'agradaria agrair també la feina a totes les persones que han fet possible aquesta nit de l'esport, a tot l'equip tècnic, l'equip de l'Ajuntament i tots aquells que hem col·laborat. És una feina que sovint no es veu, però que és imprescindible perquè aquesta trobada es pugui donar. Moltes gràcies. Visca l'esport i visca Sitges. Bé, bona tarda. Escolteu, molt breu perquè jo crec que el regidor ha fet un magnífic discurs i ens ha deixat poc espai als que li venim al darrere, no? Em sumo, evidentment, a tot el que has fet un magnífic discurs, regidor, així és que em sumo, evidentment, a les teves paraules, als teus agraïments i dir-vos poques coses, però em feia especial il·lusió venir aquí per molts motius. Resumiré una miqueta, primer perquè jo crec que és un municipi al que tinc un lligam personal des de fa molt de temps i em feia molta il·lusió quan l'alcaldessa em va comentar la possibilitat i em va convidar des d'aquelles coses que no volia deixar passar l'oportunitat, sobretot també perquè l'any passat que fèieu 40 anys no vaig poder acompanyar-vos. 40 anys vol dir que s'han fet les coses molt ben fetes durant molt de temps i que es continuen fent d'aquesta manera, si no és impossible que en aquesta 41a edició vegi aquest magnífic camp, per ser molt ben cuidat, ple de gom a gom, ple d'esportistes, i el que ve després, que és 91 premis, que això vol dir que hi ha moltíssima gent en aquest meravellós municipi que fa esports. Em vull sumar als agraïments perquè 41 anys vol dir que hi ha hagut tècnics, tècniques, funcionaris, funcionàries, equips de govern, evidentment, tècnics i tècniques dels clubs que en el pitjor dels moments han continuat treballant per aixecar les persianes, evidentment els entrenadors i entrenadores i, per suposat, com deia el regidor, també a les famílies. Per què? Perquè, ho deia també el Dani, jo crec que l'esport, els que ens ho creiem com una eina, com una política que va més enllà de la pròpia activitat física, és una eina que genera comunitats, que genera hàbits saludables, que ens converteix en un municipi i en una societat, jo crec que més lliure, en el fons, i millor preparada i amb uns valors que ens ha d'acompanyar la resta de la vida, doncs jo crec que fa que tot plegat sigui màgic poder estar 41 anys seguits celebrant i repartint aquests premis. I per últim, volia estar aquí expressament agrair a l'equip de govern i a l'alcaldessa en persona perquè quan em va tocar la decisió, meravellosa decisió, de dibuixar quin seria la ruta del Tour de França, avui que ara parlàvem amb el meu estimat coordinador de la Diputació, primera de les jornades que han acabat al P2E, home, les costes del Garraf no són al P2E, Sitges té certes pendents, però tampoc serien al P2E. Però, sens dubte, vaig tenir molt clar, més enllà de l'estima que hi tinc al municipi, que el Tour de França i Catalunya es mereixia que el món, perquè ens ha estat mirant el món, conegués aquesta meravellosa terra del Garraf, Sitges i tot l'entorn i, evidentment, les costes. Heu fet una feina meravellosa, alcaldessa, i com a president de l'àrea d'esports de la Diputació t'ho volia agrair personalment i en públic, perquè hem tingut moments de tot, ensurts de tot tipus, i a última hora també, que els hem anat superant amb una cosa que jo crec que ha sigut magnífica, que ha sigut la feina en equip. I jo crec que la feina de l'equip és un dels exemples, és una de les valors, és una de les, jo crec que dels ingredients més importants que tots els que ens estimem l'esport ens ajuda a compartir. Així és que des d'aquest atril a tots i totes, els premiats, premiades i els que no heu estat premiats, premiades, perquè d'això es tracta, i l'any vinent hi haurà més premis, i més premiats i més premiades i més gent que es quedarà, però això és l'esport. De nou, enhorabona, moltes felicitats i per la 42a edició. Molt bona nit, visca Sitges i visca l'esport. Bé, bona tarda
alcaldessa, regidors, diputat d'Esport, David Escuder, Conrad, coordinador. Mireu, jo repeteixo una vegada més aquí aquesta nit de l'esport. He repetit representant quan treballava amb el David a la Diputació i l'any passat com a secretari, i vull aprofitar també l'ocasió per agrair-vos sobretot als guardonats, però sobretot els que feu possible que hi hagin guardonats, que sou aquells que empanteu, que aixequeu la persiana, que esteu al darrere sobretot de l'activitat diària, i això fa possible no només que es faci esport a Sitges, sinó que la suma d'esforços sigui que tinguem una província activa i la suma de tot un país actiu i esportiu. Mireu, jo no em vull allargar més perquè crec que s'ha dit tot, però sí que també jo volia fer avui un doble reconeixement, avui que tinc l'oportunitat de tenir el David i el seu coordinador a la Diputació al davant, i una alcaldessa d'un dels municipis que recordo que durant el trajecte li vaig passar un vídeo i em va demanar permís si el podia utilitzar i li vaig dir que era un regal, i era el vídeo dels que vam tenir la sort de poder fer l'etapa. Jo vaig tenir la sort de fer l'etapa amb un comissari de cursa del Tour i vaig tenir l'etapa d'anar al darrere dels 3 escapats, i vaig fer un vídeo expressament de Sitges i li vaig voler regalar a la vostra alcaldessa com un humil regal a un municipi que ha treballat i ha fet possible el que deia el David, demostrar Catalunya i els seus municipis al món. Però permeteu-me que avui aprofiti també per reconèixer els més de 7.000 voluntaris que es van mobilitzar arreu de Catalunya per fer possible això, que un voluntari que es va passar hores amb una cruïlla pogués ser igual d'important que el comissari o el director de cursa, perquè tots van ser importants el dia de cursa. Però si hi ha hagut persones importants perquè tot això passés, hi ha hagut un lideratge que el conseller ha reconegut, i jo vull fer-ho avui a Sitges. Ha sigut el lideratge del regidor de la ciutat de Barcelona, que fa molts anys va treballar perquè tinguéssim un dels, David, dic tercer esdeveniment perquè el David i jo compartim moltes reunions i tothom diu que el tercer esdeveniment més important és aquell que presenten, però per nosaltres un dels grans esdeveniments que ha tingut aquest país ha sigut el Grand Depart del Tour de França. I això ha sigut, i segueixo amb el fil, gràcies a un lideratge de fa molts anys del regidor d'Esports de l'Ajuntament de Barcelona, conjuntament i empantant el seu àmbit amb el suport del seu alcalde, d'una Diputació de Barcelona també que ha sabut coordinar i treballar en xarxa amb aquests municipis que majoritàriament eren d'aquesta província, i realment ha sigut molt fàcil treballar quan l'objectiu no era qui es posava la medalla, sinó que l'objectiu era que l'èxit compartit fos un èxit comú. Barcelona històricament ja ho va fer amb els Jocs Olímpics, ho ha tornat a fer amb 2 grans esdeveniments, uns dies abans amb la rebuda del papa i l'estrena de la incorporació d'una nova torre a la Sagrada Família, i fa pocs dies amb aquest Grand Depart. Jo aprofito per agrair aquest treball en xarxa amb un lideratge una vegada més de la ciutat de Barcelona, que realment és un luxe. Tenir una ciutat i gent que empenta per l'esport, i com a administració del país, com a secretari general del departament, seguint el que el conseller i el president ens va demanar, que tinguéssim el millor Grand Depart de la història del Tour de França. Per tant, com dic sempre, la Generalitat de Catalunya al costat dels ajuntaments i al costat de les altres administracions, perquè treballant en xarxa fem possibles coses com aquesta. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, bona tarda a tots i a totes i moltíssimes gràcies per estar avui, per acompanyar-nos en aquesta 41a edició d'aquesta nit de l'esport, que com dèiem portem molts anys, i la veritat és que és un honor i un orgull tornar a fer una nit com aquesta. Això vol dir que aquí a Sitges l'esport és veritat que
no només és molt important, sinó que és una marca, és un ADN dels sitgetans i les sitgetanes. Això comporta molta feina de moltíssima gent, molta feina també de l'Ajuntament, moltes demandes que tenim cada any necessitem més equipaments, més espais, però això és molt bo perquè vol dir que la gent estima l'esport, té ganes de fer salut i té ganes de fer esport i això és bo. Jo vull felicitar moltíssim a tots els que avui rebreu aquí hi ha medalles, reconeixements, però és veritat, com deia el regidor, que és pels que avui pugeu aquí i pels que no pugeu aquí, pels que cada dia esteu fent esport, pels que cada dia esteu fent salut, pels clubs, pels directius, pels que cada dia lluiteu amb les subvencions, que som conscients que són un drama i que som conscients que l'administració ens costa molt tirar endavant, però jo us vull agrair moltíssim la feina que feu, moltíssim, us agraeixo molt de veritat la feina que feu amb la gent jove, aquí en veurem molts de nens i nenes que pugen amb salut, amb ganes de fer esport, i això és molt important per un municipi i us ho vull agrair de veritat de tot cor. Vull també només dir dues paraules. Avui es fa un reconeixement amb el Josep Vilalta Alonso, que va morir no fa molt, i en Josep va ser un esportista d'aquí a Sitges. Tothom el recorda segur pel taekwondo, sembla com per mi, almenys era com un referent del taekwondo, era com qui va inventar, no? Al carrer Santiago Rossinyol, qui no el coneixia? Una persona que durant moltíssims anys va estar en el món de l'esport i que des d'aquí avui crec que tots i totes li devem un record i espero que si ens veu que ens tingui present, no? I li agraïm moltíssim tota la feina que durant tants anys va fer en Josep Vilalta. Jo fins i tot faria un aplaudiment per ell. I com no em vull enrotllar molt perquè hi ha moltes felicitacions, només dir una cosa. Avui aquí tenim la Generalitat i la Diputació i jo també els vull agrair tant a l'Abel com al David com al Conrad, perquè la veritat que el Tour de França aquí va estar un èxit, la gent va estar molt feliç, vam ser tots molt feliços i molt contents i us agraeixo especialment a vosaltres tres, perquè sé que us veu esforçar molt, no només perquè passés per Sitges, sinó que quan passés per Sitges problemes que van sortint, com diuen, com els vam anar solventant i que no va ser fàcil i que si no hagués sigut per vosaltres, de veritat que potser no hagués pogut ser. Així que us agraeixo moltíssim, moltíssim que veu estar al peu del canó. També us diré a tots vosaltres que aquí que tenim Generalitat i Diputació i que el Tour de França és un exemple, com s'ha dit, del treball en equip de diferents administracions i això és molt bo. I per això també us dic que només arribar, jo els he dit que aquí tenim un projecte d'un camp de futbol i que ens han d'ajudar. I el primer que els he dit és que necessitem diners. Tenim un projecte fantàstic aprovat, no és només un camp de futbol, és un camp de futbol, són unes pistes internes, indoor també, és tota la urbanització, és tot l'aparcament, que suposo que heu vist la problemàtica que tenim, que puja molts diners, que necessitem també treballar tots en equip per tirar-ho endavant i que segur que en els propers anys això es tirarà endavant, perquè ara ja tenim el projecte, però sí que necessitem també de la col·laboració i del treball en equip de tots i totes, que segur que ho farem. Així que moltíssimes gràcies, de veritat, per portar aquest gran esdeveniment a Sitges. Moltíssimes felicitats a tots els guardonats, les guardonades, moltíssimes felicitats per la feina que feu. Moltes gràcies a la Rítmica per avui, perquè ens heu gaudit aquí d'un petitet espectacle. Moltíssimes gràcies per la feina que feu i ara passarem a fer ja els reconeixements. Moltes gràcies i felicitats. Bé, doncs aquesta demanda que feia l'alcaldessa Aurora Carbonell, aquest necessitem diners. En el rerefons, òbviament, aquestes noves instal·lacions que han d'ajudar a facilitar el dia a dia i la vida esportiva de les entitats, els clubs i els esportistes. El nou camp de futbol, veurem què passa també amb el nou camp d'hoquei herba, tal com ens apuntava fa uns dies la presidenta del Sitges Hockey Club, la Pato Melvin. Les instal·lacions, evidentment, que havien de ser protagonistes també en aquesta 41a edició de la Nit de l'Esport del passat divendres al camp polivalent de Pinsbens. Nit de l'Esport que va finalitzar, com cada any, amb la habitual i tradicional foto de família de tots i cadascun dels guardonats. Ara mateix les 11:19 del matí. Fins aquí, per tant, la crònica del que va donar de si aquesta 41a edició de la Nit de l'Esport del passat divendres. Petita pausa musical i tornem amb més coses.